Benvinguts i benvingudes a una nova edició del videopodcast Fem Vall d'Hebron Tu. Som al restaurant Arrels, soc el Fran Garcia i avui ens acompanya la directora assistencial de Vall d'Hebron, la doctora Maria José Badías. Doctora, benvinguda, gràcies per ser amb nosaltres. Tenia moltes ganes d'entrevistar-te. Un plaer. Gràcies pel teu temps. Em deies ara que avui quasi no has dormit. És habitual, això? Per què no dorms? És un tema d'edat, ja comença a ser un tema d'edat, però bueno, ahir va haver-hi una incidència en els sistemes informàtics, no? En els SAP, els departamentals, que té moltíssima afectació o pot tindre afectació amb l'assistència i, evidentment, el pes de la responsabilitat, no? Doncs fa que ja tinguis aquest neguit i, bueno, ja dormo cada nit en el mòbil de Vall d'Hebron gairebé a l'orella, però aquesta nit, bueno, ho he mirat moltes vegades per si feia falta prendre alguna decisió. Aquesta és la nostra directora. No dorm per Vall d'Hebron. Jo també he dormit poc, però una mica més que tu. O sigui que, molt bé, ens superes en capacitat d'estar sempre desperta i atenta. No. Fa molts anys, no tants, perquè ets molt jove, però quan vas començar al teu poble, et pensaves que algun dia estaries no dormint a Vall d'Hebron, no dormint perquè treballes a Vall d'Hebron? No, evidentment que no. Sí que et puc dir que des de ben petita l'únic que volia ser amb la vida era ser metge. Ah, sí? Per què? Per família? No. Soc la primera metge a la família i de moment la única, però no ho sé, no em diguis per què. Ma mare sempre em diu que quan vaig començar a jugar amb les nines i a tindre una mica de parla, pues que des dels 3-4 anys ja deia que jo de gran volia ser metge i, de fet, totes les meves nines anaven sempre amb una vena, amb una tirita. Sí. Que no curiós. Ho sé. Bueno, era els inicis. On era això? On vas néixer? Jo vaig néixer a Binèfar. Binèfar, que és Aragó o és Catalunya? Binèfar està a la Franja, és el primer poble de l'Aragó, a la Franja oriental, que no parla català. O sigui que jo he fet... Encara no. No, encara no. No l'hem conquerit. Tot i que té moltíssima vinculació, molta vinculació amb Lleida. De fet, tothom va a Lleida a fer de tot, a fer temes comercials, temes de salut també, i, bueno, però a casa meva ja teníem arrels, no?, aquí a Catalunya, perquè part de la família del meu pare és nascuda i viu aquí a Barcelona. I aquesta activitat frenètica que tens ara et permet anar a Binèfar de tant en tant? Doncs, bueno, jo en el pas dels anys hem anat canviant de lloc, no? Ara ja estem vivint aquí, tota la meva petita família, que som 3 a casa. Vivim aquí a Barcelona des de fa 2 anys. He estat vivint a Lleida vora 20 anys. Clar, allò era més a prop de Binèfar perquè estàvem a 25 minuts per autovia, doncs ara estem a 2 hores per autovia des d'aquí, des de la Porta de Vall d'Hebron. Anem sovint perquè els pares i la meva sogra es fan grans i tinc a la meva germana allà, tenim família i, bueno, els teus vincles, sí, no s'han de perdre mai, anem. Molt bé. Sí. I com vas passar de les nines a la universitat? Doncs... Després de petita, quan vas començar els estudis, etc., continuaves amb aquesta vocació? Sí. Tinc una anècdota molt bona que, de fet, la meva... S'ha preparat anècdotes, si te toca. No, però ja he anat veient que tothom t'explicava alguna anècdota, no? Jo tenia molt mala lletra en el col·legi i la meva senyoreta, llavors tu tenies una senyoreta primària que t'agafava primer i fins a 5è, no? Doncs jo vaig estar fent cartilla Rubio, cal·ligrafia de cartilla Rubio, als 5 anys perquè tenia molt mala lletra. I la meva senyoreta em recorda que sempre li deia ja des de molt petitona: senyorita Mari Carmen, és que jo vull ser metge i els metges tenen molt mala lletra. És un mite o és veritat? Bueno, hi ha de tot. L'has millorat?
Bueno, sí, no crec que tingui una molt mala lletra, però és veritat que ara fem molt poc ús del boli, no?, del llapis, i ara tot és en ordinador, no? O sigui, que lo de la lletra no importa. El que sí que has de tindre és una molt bona redacció, no?, Fonamental, m'ho has de dir a mi. perquè entengui les persones amb qui va dirigida la teva història clínica, no?, doncs que entenguin molt bé el que tu vols dir. Llavors, pues sí, aquest pensament, tornant a la pregunta, no?, aquest pensament de ser metge es va fent gran i gran, no? Arriba al període del batxillerat, ho tinc claríssim, i bueno, pues ja marxo a Saragossa a estudiar. I com són aquests anys universitaris a Saragossa? Doncs... I vas notar el canvi de la petita ciutat a una ciutat més gran? Sí, clar, sí, però bueno, ja es van encarregar els meus pares de que no el notés massa, perquè els 3 primers anys em van posar en una residència de monges amb horaris més restringits d'entrada i sortida, no? I no vas poder fer molta festa aquests anys? En aquests 3 primers anys, menys. Després, els 3 següents, que ja estava en un pis d'estudiants, en les amigues que havia fet a l'inici de la carrera, no? Perquè agafes uns vincles amb les persones que estudiava i tal, ja vaig fer alguna mica més de festa. Però no sóc una persona massa de festa. Sóc més diurna que nocturna. Bueno, clar, si no dorms. I encara són amigues, aquestes amigues? Encara tenim relació, ara menys presencial, perquè hi havia 2 noies de Saragossa, Helena i Belén, i les 2 amb les que jo vaig viure eren de Logroño, i bueno, tenim molt més contacte amb les xarxes socials que presencial, però bueno, sí, encara ens veiem. I els anys de la universitat et van confirmar la vocació? La vocació, sobretot, jo crec que la confirmes molt més quan comences el teu periple com a resident. O sigui, a Saragossa era i és una universitat gran, no?, on entraven en els anys 90 300-400 estudiants per any, no? Llavors, això ho ha d'absorbir un hospital que té molts estudiants, molts residents, no?, i bueno, l'estudiant no és la persona, no?, que està davant de tot amb el malalt. Llavors, bueno, ets com un espectador i vas fent una mica la idea de lo que vols ser i no? Depèn també de les teves inquietuds. A mi em va servir, no?, sobretot per veure, doncs, en aquell moment que a mi no m'agradava massa el món quirúrgic, i cosa que després, quan vaig començar a treballar, em va agradar molt més que la primera sensació que tenia els anys d'estudiant durant les rotacions quirúrgiques, no? Em semblava un món molt agressiu, molt dur, i m'agradava molt més el poder parlar i el contacte més directe en els malalts a les sales d'hospitalització. Sí. Però, ara parlarem després de la teva especialització urgenciòloga, però encara ja no tenies clar que volies fer temes d'urgències, o sí? No. A l'inici no, però vaig estar rotant amb un cirurgià toràcic allà a Saragossa i em va proposar de no fer una rotació clàssica. Et donava 2 opcions, no? Pots vindre cada dia durant els matins a la planta d'hospitalització, a les consultes externes, o podem fer que la teva rotació sigui en l'equip de guàrdia de cirurgia toràcica i vens a les tardes, i fèiem un cap de setmana amb ell en horari diurn. I vam anar moltes vegades a urgències, no? Doncs un pneumotòrax que se li ha de posar un drenatge. Vam anar diverses vegades a urgències i em va agradar moltíssim com tractava el doctor Bustamante, que me'n recordo d'amb ell, com tractava els pacients, com explicava la malaltia que tenien en aquell moment i com una actuació molt ràpida amb l'àrea d'urgències doncs revertia una situació crítica amb una situació no crítica. I això em va enganxar una mica, sí. I quan prens la decisió de vull dedicar-me a les urgències?
Doncs fins ara no s'ha fet una especialitat d'urgències aquí a Espanya, no? Llavors, tu, si volies dedicar-te al món de la urgència hospitalària, doncs havies d'anar allà amb altres especialitats, no? Tradicionalment, metges de família, internistes, anestesiologia, intensivistes, no? Ha sigut el quore més gran, no?, que ha tingut els serveis d'urgències. Llavors, la primera vegada jo vaig preparar el MIR amb 3 mesos i mig i vaig treure nota per altres especialitats, podia haver fet altres coses, però vaig decidir que faria família. Metgessa de família. Sí. Un concepte tan macro, metgessa de família. De tota la família. Jo no dic que no sigui bonic, però no tinc criteri perquè no ho he tastat. No he fet de metge de família, he estat 2 mesos amb tota la meva trajectòria professional. Només he estat 2 mesos com a metge de família, sense cupo, sense persones assignades a mi. De fet, els 2 mesos que vaig estar a l'atenció primària feia les urgències de l'atenció primària. O sigui que sí que és veritat que la meva tutora, quan jo era resident, per mi ha sigut una referent, la Teresa Vidal, per mi ha sigut una referent i una mestra de com s'ha de tractar al pacient i a la família. I amb ella i amb l'equip on jo em vaig formar com a metge de família, ella va entendre des del primer moment, i ho vam tindre en una de les primeres converses, que jo feia aquesta especialitat perquè el que volia fer era ser metge d'urgències. Llavors em va donar moltíssima llibertat perquè féssim més coses dintre de l'atenció primària amb ella que la resta de companys no fèiem. Llavors, jo podia cosir, jo podia posar broncodilatadors que en aquell moment, als anys 90, no. O sigui, si algú s'ofegava, doncs, ambulància cap a les urgències d'un hospital. I ja vam començar a fer coses amb ella perquè jo estigués més satisfeta, no? I que no fos molt frustrant per mi estar veient cada dia com feia de metge de família. Però he de dir que la humanitat i l'empatia i el diàleg i la proactivitat que tenia amb els pacients són coses que me les va ensenyar ella i que les he portat sempre. Perquè tu, clar, no surts molt per les nits, però et va a la marxa. Bueno, he fet moltes... Ja veien que t'anava a la marxa i necessitaves... He fet moltes nits en la meva vida al servei d'urgències. Vull dir, nits de no dormir he tingut moltes. Sí, però jo dic, laboralment t'agraden els reptes, les coses difícils... No tenies prou metgessa de família, urgències, més i més pressió... Bueno, les urgències és un lloc on tu coneixes molt bé no només la dinàmica del teu servei, sinó que molts metges de família, molts metges d'urgències, després ens hem dedicat a la gestió, com ara jo, perquè tens un coneixement de tota l'organització de l'hospital que és molt necessari perquè tu també t'integris. O sigui, un servei d'urgències no pot ser un bolet. No és la porta de l'hospital i ja està. No. Un servei d'urgències ha d'estar molt ben integrat amb la resta de companys i amb la resta de serveis. Llavors, tu comences a tindre una visió de com funciona un hospital, de com aportes tu ordre en aquest hospital des dels serveis d'urgències. Evidentment, jo on vaig iniciar la meva carrera professional era l'únic hospital amb servei d'urgències que hi havia a Lleida, però també era l'únic servei d'urgències gran i l'únic hospital important a tota la província de Lleida. La residència ja la vas fer a Lleida? Sí, la residència ja vaig decidir que volia apropar-me... Saragossa, Lleida, tornar a casa. Sí, em volia apropar... Per contentar la mare també una mica, no? Sí, em volia apropar una mica a casa. M'han tingut una mica més a prop uns anys, sí. Molt bé. El primer cas d'urgències a Lleida que et va impactar, que encara ho recordes? Sí. Per bé o per malament? No, aquest per bé. Aquest és la meva primera rotació com a resident, evidentment, no podia ser d'una altra manera. Jo vaig aixecar la mà i vaig dir, no, a urgències ja vaig jo. Ningú volia anar. I jo ja vaig dir, no, a urgències ja vaig jo. Llavors tinc 2 anècdotes. Les
bueno, Perdona, quan deies urgència vaig jo, els companys què pensaven? Atrevida, està boja... Ningú vol anar allà. A veure què portarà aquesta, no? Què tindrà al cap per anar allà, perquè tothom tenia el concepte de que les urgències són molt dures, que se treballa molt, que necessites molta preparació perquè, bueno, va la vida i la mort en allà, no? Llavors tinc dues anècdotes, no? Jo quan vaig començar la residència portava el cabell molt curt. Molt curt vol dir amb alú. Ostres. Sí. M'has d'ensenyar fotos, això, I que les compaginem amb l'entrevista, quan l'editem. No sé si m'atreveixo. No les tinc en format digital. Bueno, portava el cabell molt curt, a l'1. I se m'apropa una infermera i, clar, devia estar una mica palidota després de la intensitat de preparar el mir. Bueno, no ho sé. Se'm va apropar i em va dir: ai, pobreta, que mal ho has degut de passar. I jo, que encara devia estar somiant en les preguntes del mir i de més, dic: home, no, pues no tant, pues bueno, pues no tant. I ella m'anava repetint: és que clar, això és molt dur. Dic: bueno, però ja està, ja ha passat. I al final em va parlar de la quimioteràpia i dic: ai, no, Tere, no, això ho faig perquè vull. Dic: no estic malalta, el cabell curt el porto així perquè vull. Però, bueno, ja sempre vam tindre molt bona relació amb aquesta infermera, no? Aquest primer contacte, tot i que anava una mica despistada perquè jo era tan transgressora en aquell moment de portar el cabell molt curt. I per què? Per què transgredies amb això? Deu haver una explicació. Sí, la Yali. A veure, la Aila. Bueno, jo tenia el cabell molt llarg, el portava gairebé per l'esquena. Mitja esquena, sí, i molt arrissat. I, bueno, vaig tindre una decepció amorosa. Ens vam deixar en un novi que tenia llavors que li agradava molt el meu cabell. I per fer-li mal te'l vas tallar? Me'l vaig tallar. No, per fer-li mal amb ell no, però vaig dir: no novio, no melena. Al contrari. Molt bé. I ja ho vaig portar molt de temps. I després, a nivell més assistencial... Amb pacients, hi ha alguna anècdota amb pacients? Amb pacients, doncs, la primera setmana que jo estava allà, que era juny del 97, 98, era el juny del 98, va arribar un pacient amb una parada cardíaca. Era un infart de cara inferior i estava fibrilant, no? Llavors, el doctor Agustín Ruiz, un dels meus mestres allà a la urgència... M'agrada que sempre us en recordeu molt dels noms dels doctors de fa molts anys. Sí, clar, bueno, perquè marca la seva manera de fer, perquè te marca el que veus, no? Ell va entrar allà i va fer l'ABC perfecte, va desfibrilar i va tornar a la vida. Aquest home, després ja... cardiologia, bueno, llavors no estava la cardiologia en Lleida com està ara, no hi havia ni sala d'hemodinàmica ni res, aquest pacient es va traslladar aquí a Vall d'Hebron. Però ell li va salvar la vida, tu no pots badar en reconèixer una arrítmia mortal com és la fibrilació ventricular. I amb una mica d'orgull es va girar i els residents, els estudiants i tots els que estàvem en la sala va dir: això és la urgència. Ara entra sense pols per una fibrilació ventricular que estàs mort i la nostra actuació, si és ràpida en el moment, et salva la vida, no? I, bueno, això se'n va quedar, sí, que jo volia fer això, salvar vides. Déu-n'hi-do si ho has fet. I encara continues fent en la teva tasca. I el primer pacient que vas salvar o que no vas poder salvar? Que et marqués. Bueno, ja... Tothom que ens hem dedicat a l'assistència, tothom tenim algun pacient en el cap o alguna situació que l'arrossegues sempre, no? Jo en el servei d'urgències tinc molt gravada unes quantes situacions difícils, no? A més, situacions per les quals en aquell moment la carrera de medicina no et prepara, perquè no et preparaven per comunicar. Algo que ara
és impensable, no? Però en aquell moment no et preparen per comunicar. I, bueno, comunicar males notícies has d'aprendre, no? Llavors tu havies de buscar referents al teu voltant. Però després cadascú vas fent la teva manera de com li diràs a un pare i a una mare que el seu fill, la seva filla, s'està morint, no? I has d'aprendre a tindre aquesta sensibilitat, no? Perquè el que estàs dient és el pitjor que pot escoltar un pare i una mare, que no hi ha fill, que va sortir ahir a la nit de festa i que ara el veuràs mort. Tinc unes quantes converses al cap, tinc unes quantes famílies al cap, tinc uns pares que recordo explicar-los la seva filla va tindre un accident amb una piscina d'un poble del costat i tenia una hemorràgia subaracnoidea molt important. I ja quan vaig començar a dir, no, de dalt a baix, perquè en les urgències eren molt sistemàtics, també informant, per no deixar-te res, doncs quan vaig començar a dir-li té un traumatisme cranioencefàlic molt greu, perquè té una hemorràgia subaracnoidea, perquè tal... La mare ja es va posar a cridar, ja va perdre la situació, que tu has d'empatitzar i ho has d'entendre. Però al meu cap anava dient, si està així ara la mare, quan li digui que està tetraplègica, què farà? I, bueno, aquella situació la recordo com una situació molt dura, molt difícil, que et fa, no?, que si tens ganes d'aprendre, que te busquessis la vida en aquell moment de com he d'aprendre jo a dir aquestes notícies tan difícils per mi, difícils per la família. Com marxo jo després d'una guàrdia en la que han passat aquestes coses? No sempre passaven, però molt sovint. No? Com em reseteo jo perquè jo després arribo a casa meva i no puc estar plorant. No puc... Bueno, no... Però, bueno, sí, recordo unes quantes. Vaig viure moltes. I com ho vas fer? Com vas preparar per futures ocasions i per cuidar-te tu mateixa també després en arribar a casa? Doncs, com que vaig aprendre molt de la meva tutora de residència i m'agradava moltíssim com parlava ella amb els pacients, doncs tot i que jo ja no era la seva resident i ja havia volat, no?, amb ella sempre he mantingut contacte i ens hem vist moltíssim. Llavors vaig començar una mica a estar més a prop de la Teresa una altra vegada per fer aquest debriefing amb ella, no? Després hi havia una altra doctora a l'hospital, la Maria Naval, que és la Judit Serna d'allà, no? És la que s'encarrega de la unitat de pal·liativos oncològics i no oncològics d'allà. I jo també la veia que quan ella parlava amb els pacients oncològics i les anava explicant una mica el canvi de tractament que era estar dintre d'una unitat de pal·liatius i com anava entrant en el tema de la mort, m'agradava moltíssim també com ho feia. Llavors, amb ella també sempre he mantingut una relació. Després, quan ja arriba el moment de Doctor Google, doncs nosaltres també hem utilitzat Doctor Google per formar-nos, no? I vaig començar a llegir articles relacionats, no?, més seriosament, articles relacionats amb la comunicació. Amb PIC vaig poder fer un curs de comunicació, doncs sempre m'ha interessat, no? Jo crec que expressar-te bé i dir les paraules que toquen, quan toquen, en la nostra professió és molt important. La comunicació verbal i la no verbal. Com t'apropes amb un pacient o com t'apropes al pacient i al seu entorn. Moltes vegades nosaltres només amb un somriure, amb una mà aquí, ja has començat una molt bona relació amb un pacient. No hi ha res més vulnerable que estar amb un camisoncito obert per darrere, no?, cap amunt, i que van passant per allà, que no saps si el de blanc és el teu infermer, la teva infermera. Evidentment, les dones mai érem el metge d'entrada. Això també ha anat millorant, no? Ara és al revés. Amb el cabell curt potser sí. No, encara menys. No.
Escolta, i com vas aprendre a protegir-te tu? O què vas fer? Vas preparar-te? Com vas preparar-te? Doncs, a part de la preparació més acadèmica, de fer cursos de comunicació... No, dic per protegir-te quan arribaves a casa i que no t'afectés després. Bueno, jo he tingut la sort de tindre un entorn molt proper al meu costat, no? Els amics s'han de comptar amb una mà, això sempre m'ho ha dit mon pare, no? Els amics, de veritat, amb una mà i és possible que encara... Et sobrin, no? I després, bueno, el meu home, el meu company de vida, que m'ha sabut escoltar. Parlant dels inicis, ja estaves amb ell, als inicis? Sí. Val. Sí, en sisè de carrera apareix el meu home, sí. Molt bé. Tornem a la professió. No. Lleida, residència... Com vas progressar després a l'Arnau com a urgenciòloga? Doncs arriba un moment als 2000 i alguna cosa, 2010, potser 2012, sí, 2010 jo crec que va ser llavors, que l'ICS decideix organitzar els serveis d'urgències, perquè fins ara en els hospitals de l'ICS, potser no passaven altres de la concertada, eren àrees, lugares, no estaven organitzats com a serveis i decideix canviar una normativa que hi havia en l'ICS i decideix convocar les places de cap de servei. Llavors, aquest petit sostre de vidre el vaig trencar, vaig ser la primera dona cap de servei d'urgències en un hospital de l'ICS per un parell de dies, perquè després l'acompanya una altra Maria José de Verge de la Cinta va ser la segona i la resta d'hospitals de l'ICS ja van organitzar com a servei i van posar caps de servei en allà. Llavors estic un període de temps organitzant tota l'estructura del servei d'urgències, no? La part quirúrgica, la part mèdica, la reanimació. Nosaltres teníem també moltíssima relació amb la urgència pediàtrica, que tot i que la portaven els pediatres, els pacients traumàtics els fèiem els urgentòlegs d'adults, juntament amb ells, però la primera assistència era nostra. I, bueno, en allà doncs ja comença, suposo que la gent que va passant per allà, els gerents, els directors assistencials, doncs com que organitzo el servei, ho protocolitzo absolutament tot, faig les relacions amb la resta de serveis, organitzem comissions, algunes d'elles, com la del politrauma, amb el lideratge del metge d'urgències. Doncs, bueno, jo crec que el meu nom es posiciona una mica com a una més, una companya més dintre de l'hospital, estic a la junta clínica, bueno, doncs vas fent camí, no? I arriba un moment, un gerent que em diu que vol organitzar el procés d'hospitalització, que el d'urgències ja està estupendo, però que ara hem de parlar de gestió centralitzada de llits i de millorar l'hospitalització, l'estada mitjana, i que han pensat que com que jo tenia capacitat d'organització, que ja ho havia demostrat a baixa urgències i bona relació perquè havia d'interlocutar amb la resta de serveis, doncs què em semblava? Li vaig dir que no. Ah, vas dir que no? No, que jo era molt feliç en el meu projecte d'urgències, suposo que estava allà en la meva àrea de confort i feia... Estrany, no? Pel que has explicat fins ara, les àrees de confort no van amb tu. No, però a vegades tens el sentiment de que el teu projecte no ha acabat, no? I que em faltava una miquetona més, no? Un any, una cosa així. No va ser un any, al cap de 4 mesos em va dir, el projecte funciona molt bé, deixarem a baix a qui tu vulguis, anomena una mà dreta teva, al final negociant vaig... Sí, que tot i que em va dir que no, que vas dir que no, al final va ser que sí. Sí, als 4 mesos. Als 4 mesos del no
vam organitzar el servei amb una mà dreta i una mà esquerra i jo ja vaig començar a fer tasques de gestió al costat de la direcció assistencial. Vaig organitzar la gestió centralitzada de llits, el procés d'hospitalització, després vaig entrar una mica en l'àmbit de la relació amb la primària, llistes d'espera, i ja no vaig tornar. Però i des que comences a tenir responsabilitats en urgències, etc., aquí ja deixes de veure menys pacients? La teva vida canvia? Sí, gradualment, conforme tens més responsabilitats no assistencials, al final també has de ser honesta amb tu mateixa. O sigui, en algun moment has de fer la pregunta, tu ara què ets? Ets metge d'urgències, ets un gestor de la sanitat i què vols ser de gran, no? Els propers anys tu t'has d'enfocar una mica, no? Cap a on vols anar. I després has de ser tremendament honest amb els pacients i amb els teus companys. O sigui, tu no pots no tindre la formació necessària perquè la guàrdia o el dia a dia, si encara feia alguna guàrdia, jo no donés el millor de mi mateixa als pacients. Llavors, ja arriba un moment que la teva formació està molt més encaminada a gestió i no a la medicina, no? Llavors ja vaig decidir que no veia pacients. I començaves a trobar a faltar els pacients o no? Al principi sí, perquè és molt gratificant. Tenim aquest punt d'ego, els metges. Sí, som una miquetona. El retorn que té els pacients és... he dit ego, que tothom té el seu ego, però sobretot és molt gratificant i és el que de mica en mica, no? S'omple la pica, doncs va omplint, no?, la teva carrera professional i jo crec que et fa millor, segur. Però, jo tenia molt clar que si no podia ser la millor en el que estava fent i ja no tenia la formació necessària per ser bona en el que estava fent, doncs que no ho havia de fer perquè tu no pots no donar el millor de tu mateixa en una situació molt crítica perquè pot tindre conseqüències nefastes. I jo això no ho podia assumir. Tinc aquest punt de rigidesa amb mi mateixa que no m'ho permet. I ara trobes a faltar els pacients? No els trobo a faltar perquè en aquest procés d'un nou camí, d'un aprenentatge diferent, no?, doncs també veus que el teu dia a dia, el teu treball i les teves decisions tenen també un impacte en els pacients. Ara no sóc un metge d'algunes persones, sempre dic que ara sóc un metge de moltes persones, no?, de molts professionals i de molts pacients i les seves famílies. Tinc la responsabilitat de que moltes decisions que passen per la meva taula tinguin un impacte molt i molt bo amb els pacients, o sigui que continuo sent un metge de persones. Lleida, progresses, més i més, tot molt bé a Lleida? Sempre tot molt bé? No, evidentment no, tot molt bé no. Arriba un moment en què hi ha un equip directiu que no compta amb mi. Un nou equip directiu que va arribar. Sí, a Lleida la veritat és que els equips directius tenen una rotació bianual i, doncs arriba un equip directiu que no compta amb mi i això passa, és la vida del gestor, l'has d'integrar com algo que et tornarà a passar, passa en aquell moment, i com que ja havia pres la decisió de que volia fer gestió, o anava en algun hospital més petit del costat de Lleida o m'enfocava a la privada, el qual mai ha estat en el meu itinerari. Jo sóc una persona de la pública i doncs vaig començar a moure el meu currículum per Barcelona com a primera opció, no? Ja que projectaré cap a un altre lloc, no? Podia haver sigut a Tarragona, que el tenim més o menys a la mateixa distància, però dic, em llanço a la piscina i a veure què hi ha a la capital. Llavors arriba la trucada del doctor Salazar. Sí, un 8 de juliol. Com recordes l'entrevista? L'entrevista,
O el primer contacte amb ell? El primer contacte amb ell, bé, ja ens coneixíem amb l'Albert perquè quan ell estava en el món de la urgència jo ja estava, evidentment amb la diferència d'edat que tenim, que tampoc és tanta, però ja havíem coincidit. Jo el model de gestió de l'Albert en el món de la urgència era el pastat a lo que jo havia fet després a Lleida, la unitat de curta estada, no? Les àrees d'observació, el tant percent d'ingrés, l'adequació de l'ingrés, vull dir, i havíem tingut contactes amb algun congrés, en alguna jornada. Recordo una trobada amb ell en una jornada d'unitats de curta estada a València que vam riure moltíssim. Bueno, i quan em truca a ell, doncs, bueno, jo crec que en aquestes altures de la pel·lícula també tothom coneix la concreció de l'Albert, no? Llavors, bueno, l'entrevista va ser molt, molt tranquil·la, molt agradable i en una entrevista de feina sempre has de preguntar el mateix. Quins són els meus objectius, què esperes de mi i quan començo si veus que la cosa va bé. I bueno, suposo que el que et va dir és, escolta, jo aquí, entre altres coses, he vingut a arreglar les urgències, necessito una subdirecció que s'encarregui d'això i tu ets la persona. Sí, sí, sí. I tu vas veure que series la persona. Bueno... Vas sortir d'allà pensant que series la persona? No. Jo recordo, vaig veure asseguda allà a la cadira, tal, sí. Tenies cara de la persona. Jo no me'n recordo de tu en aquell moment. No. Bueno, no sabia si seria jo, no? Però bueno, no va trigar massa a dir-me que sí i ja després bueno, vaig tornar aquí diverses vegades a conèixer l'Antonio, a conèixer l'altra subdirecció, que era la Rocío Cebrián. Vam fer uns retocs de com interaccionaríem amb l'equip de direcció-subdirecció i vaig començar l'1 de setembre. Aquesta setmana ha sigut el meu cumpleaños aquí a Vall d'Hebron. Sí. Felicitats, o no? Què pensaves de Vall d'Hebron i com va canviar o no la teva idea de Vall d'Hebron quan vas arribar? Aquest hospital vist des de fora, jo quan estava de cap de guàrdia a Lleida, era un hospital dur, o sigui, havies d'estudiar molt per enviar un pacient aquí al Vall. Els caps de guàrdia de llavors eren molt durs o gestionaven el no d'una altra manera. Mai s'ha vist. Vols dir que dèiem moltes vegades no? Sí, però bueno, és un hospital al qual jo ho respectava moltíssim. O sigui, la meva sensació aquí quan vaig arribar és que era un hospital molt dur, amb una manera de fer molt dura, amb una cultura molt dura, però bueno, tot això va canviar molt ràpidament. Vull dir, el catalitzador de la pandèmia jo crec que va treure el millor de tothom amb 0, per mi ha sigut un privilegi i una de les coses que més m'atrau d'aquest hospital és el coneixement que hi ha aquí. O sigui, a mi sempre m'ha agradat aprendre i ara és un privilegi estar al costat de tot el coneixement que hi ha aquí, de totes les primeres espasses i de tot el futur que té aquest hospital. I uns mesos després d'arribar, subdirecció, muntem l'equip, tal, i de sobte comença el Covid. Jo sí que no t'ho pensaves. No, clar. Aquesta petita sorpresa no anava en la full de ruta, no? De quan vaig aterrar aquí. De fet, gairebé no m'havia donat temps a conèixer a tothom. Jo crec que en l'anterior director, no? En l'Antonio, havíem fet una entrevista amb tots els caps de servei. Jo li havia demanat que volia anar a casa de tothom, no volia que tothom vingués a casa nostra, a mi això em semblava molt fred i ho vam fer així. Llavors, gairebé al final de la ruta per tots els despatxos dels caps de servei i els seus comandaments, no?
fèiem una reunió d'1 horeta, ens presentàvem com el nou equip directiu i a mi em servia moltíssim, no? Perquè jo era la que venia de fora, Rocío i ell ja sabien per on entrar i sortir, però jo no. A mi em va servir moltíssim per saber on estaven les portes, les grans, les petites, les finestres. Jo sóc una persona amb moltíssima memòria visual. M'agrada molt... Pensava que parlaves metafòricament. No. Les finestres, veure on entrar, aquí parlar. No, parlaves físicament. Física i metafòricament. O sigui, la comunicació no verbal, recordo moltíssim les comunicacions verbals, les no verbals, qui estava convidat en aquestes reunions, qui havia deixat el jefe fora d'aquestes reunions, vull dir... Qui parlava, qui no parlava, qui s'amagava, qui no... Sí, vaig fer-me una idea de com era cada servei en aquestes reunions d'1 hora. I ja estàvem acabant que esclata la pandèmia. Clar, això ho trenca tot. Però ho trenca tot per millor. O sigui, jo crec que és de les millors coses que li ha passat en aquest hospital. No podem dir això. A veure, ho van passar molt malament, també ho puc dir, i jo també. Però com a projecció d'hospital, com a tornar a estar on tocava que estigués aquest hospital, dintre de la ciutat i del panorama sanitari català i fora d'aquí, ha sigut un impuls tremend. Després, si vols, entrem a com hem viscut cadascú la pandèmia, però... Abans, explica'ns, sobretot per la gent que no treballa a hospitals, quin és el canvi de les urgències que lidera el doctor Salazar i que li diràs tu indirectament al capdavant de la subdirecció en els primers anys. Perquè jo m'he hagut de xupar també moltes crisis, les crisis de les urgències de Vall d'Hebron, plenes, molta gent als passadissos, els mitjans de comunicació, els Nadals, els ponts, els piucs... Per què ara no tenim aquesta crisi? Què heu fet? Què has fet? No, primer has de tindre una cosa molt clara, i és el respecte pels professionals que ja hi ha. O sigui, no has de fer grans canvis quan arribes. Has d'entendre per què funcionen així, per què la cultura d'aquest hospital fa que un àrea, que era el que era el servei d'urgències, no era un servei, era una àrea molt compartimentada, amb molta necessitat de molts especialistes. Per què funcionen així les urgències de Vall d'Hebron? Has de conèixer moltíssim els professionals que hi ha dintre, te'ls has d'escoltar, els has de respectar i a partir d'aquí has d'anar explicant cap a on vols anar tu i anar acompanyant en aquest canvi. O sigui, la imposició mai és bona per res. Tampoc per fer un canvi cultural d'aquesta alçada, perquè és un canvi cultural. Ells porten, tot l'equip porta molt temps treballant així. Llavors, i a més no pot ser, no ingresses tants malalts i, la gent es posa malalta i arriben aquí. O sigui, tot el canvi ha sigut un canvi amb una mirada territorial, si no, no era possible, amb tota la participació d'altres institucions del territori, la creació d'alternatives a l'hospitalització que no estaven implementades, sembla mentida, però no estaven implementades. Hi havia una HAT amb 25 malalts, amb una hospitalització a domicili que només portava 20-25 malalts i molt orientada a la sortida de pacients, sobretot quirúrgics o d'infecciosos, no?, cap a casa, però que no tenia una mirada posada a evitar l'ingrés en el servei d'urgències. La unitat de curta estada també estava en una fase de repensada, la vam repensar molt bé. Llavors jo crec que la clau és acompanyar els professionals, compartir quina és l'estratègia del canvi i escoltar-los i que se la facin seva també, evidentment posar recursos d'una altra manera, fer més eficients els que ja teníem, perquè tampoc era un problema de mans.
En la part mèdica sí que ens vam trobar un servei molt debilitat en quant a estructura de la part mèdica. En la part d'infermeria estava una mica millor estructurat, no? I dimensionat, però la part mèdica hi havia hagut una marxa de professionals i han estat durant molts anys amb una situació de debilitat de dimensió de plantilla. Ara, de mica en mica, comencen a estar millor, encara hem d'apostar una mica més, no? Per estabilitzar el model, per estabilitzar la plantilla també, i sobretot perquè tinguin, que és el que ara tenen, un servei i un full de ruta de cap a on va aquest servei, un pla docent, un pla tecnològic, un pla d'espais. Això, més totes les alternatives a l'hospitalització, més tota la relació del servei d'urgències ben estructurada i ben protocolitzada amb la resta de serveis, fa que aquest servei funcioni millor. No pot ser una illa fora de la resta de l'hospital. Encara no és un servei plenament autònom, sense necessitat de ningú, però probablement perquè aquest hospital no és com la resta. Hi ha moltíssima complexitat en els pacients que arriben aquí. Hi ha molt coneixement i ho fan molt bé els companys d'urgències, molt, xapó. Em torno a treure el barret davant d'ells i d'elles. Però necessiten interactuar amb altres, amb els oncòlegs, amb els cirurgians, amb els infectòlegs, amb els internistes. És que hem de ser un equip. I el Covid va afavorir tot això. Bueno, el Covid va fer que si no treballàvem en equip tothom, no? Això no donaríem allò que aquest hospital podia donar. Al final vam demostrar una vegada més que érem l'hospital del país, sense cap mena de dubte. Es va fer un creixement, no?, de llits de crítics i un model d'organització a hospitalització i a urgències, no?, en els 3 llocs, no? Urgències, que va ser el servei que va rebre el 80% dels malalts, crítics, que necessitàvem un creixement constant i que també rebia també pacients directament a crítics, alguns des de baix, però molts ja eren a trasllats interhospitalaris per la gravetat dels pacients, però després havíem de dimensionar molt bé, no?, el creixement amb les àrees d'hospitalització. O sigui, quan ja les 2 primeres setmanes ja veiem que anem omplint, els internistes, els infectòlegs, els pneumòlegs, no eren els únics que havien de participar d'aquesta festa, perquè si no, no donaríem permès. És en aquest moment, no?, quan a l'equip directiu pensem que hem d'organitzar-nos ràpidament d'una altra manera per equips multidisciplinars, perquè totes les mans i tot el coneixement d'aquesta casa sumés per una única malaltia, que és el que vam fer un monogràfic de Covid. Vas patir molt? Sí, clar, que sóc humana. Sí, el corazoncito, tot i que el tenies molt amagat, sí que paties, no? Bueno, jo em vaig quedar a viure aquí 6 mesos, perquè llavors encara... No a l'hospital, No. Vaig quedar a viure amb la meva tieta, molt generós per la seva part, no? Perquè la meva tieta llavors tenia 79 anys en aquell moment. I, bueno, jo li vaig dir que em podia quedar en un hotel, que no feia falta, i, bueno, això és la família, no? Em va dir, no, jo amb aquesta vida ja ho he fet tot. No tinc por de que em contagis i per mi serà la meva manera d'ajudar en aquest món a cuidar-te a tu. És el meu gra de sorra pel Covid. La tieta no es va infectar mai, ni quan jo vaig tindre Covid, que el vaig tindre, i em va cuidar súper. Sí, va ser... Bueno, sempre ens hem portat molt bé, hem tingut moltíssima relació, però bueno, va ser una relació molt, molt, molt agradable amb ella. Em va cuidar moltíssim a les nits. Podia parlar tranquil·lament amb elles. Bueno, va ser un moment difícil, no?, perquè no estava amb el meu home, amb la meva filla.
fèiem una videotrucada a les 10:10. Sempre? Sempre a les 10:10 de la nit. 10:10 de la nit. Per què 10 i 10? Bueno, perquè la primera la vam fer a les 10:10 i ja sempre a les 10:10. Era el moment que ja havíem sopat tots, ells a Lleida i jo aquí, i a les 10:10 fèiem una videotrucada, sí. Però vols dir 6 mesos aquí perquè vivies a Lleida? Llavors vivia a Lleida i anava i tornava cada dia amb un tren en l'avant, no? L'agafava allà a les 7 del matí i després marxava amb un altre cap a Lleida a les 6 de la tarda. 6 o les 8, depèn. Com que no van circular els trens, doncs el que no era viable era el ritme de treball que hi havia aquí, l'horari que portàvem fins a les 1000 i agafar un cotxe cada dia. Llavors em vaig quedar aquí a dormir tota la setmana fins als dissabtes al migdia que baixava a Lleida a veure a la família, sí. Els meus pares vaig estar des del març fins al juliol sense veure'ls personalment. Això va ser... Ni des d'una certa distància ni res? No, perquè, no, a més, no podíem creuar. O sigui, jo hagués pogut passar amb la tarja de metge, segur, però, bueno, la por a contagiar també als pares, doncs ells estaven bé, fèiem la videotrucada amb ells, fèiem les grupals amb ma germana, bueno. Però sí, va ser un moment molt emotiu, unes llàgrimes molt contingudes en la primera abraçada als pares, al juliol, sí. Però, més enllà del patiment, però com et va la marxa, en el fons, aquella adrenalina del Covid... Bueno, va haver de tot, o sigui, evidentment en algun moment ja estàvem amb la neurona que patinava i també vam riure amb l'Antonio, amb la Rocío, amb l'Albert, amb els companys, en el comitè, no? En el comitè de clínic que vam fer, doncs, bueno, jo crec que va ser un encert aquest comitè per moltes coses, però també per acompanyar-nos els uns als altres, no? El Benito, el Mirante, la Magda Campins, el Ricard Ferrer, el Jaume Ferrer, bueno, tots. Infermeria va donar el do de pit. O sigui, el Juan Carlos Trella de la Xistera, els recursos necessaris perquè nosaltres poguéssim obrir una planta d'hospitalització rere l'altra, no? Tothom disposat a que ens en sortíssim d'allò, no? Hi ha moments complicats, quan en el comitè científic érem durs, en allà i revisàvem moltíssim les mesures d'aïllament, no? Tu que estaves allà també, això no ho podem dir, això, bueno, després, no?, al moment de comunicar a la institució, a l'Antonio, quan anàvem allà, jo també tinc el meu momentazo, el dia que em vaig allà mig sincopar en un directo. Bueno, hi ha moments de tot, hi ha moments que els recordo amb carinyo, no? I amb molt de respecte per tot el que vam aconseguir junts. El moment de les residències vora de la Setmana Santa va ser emocionalment difícil. Vam anar el Benito, la Magda i jo en el meu cotxe el dijous de Setmana Santa d'aquell any. Vam agafar el meu cotxe, ens en van anar a una residència al Passeig de Valdaura i la imatge ens va deixar bocabadats, o sigui, ens vam quedar. No havien sortit d'allà, no havien sortit ni la directora ni els cuidadors i cuidadores des que va començar la pandèmia. Feia un mes i mig que estaven atrinxerats allà amb els padrins i les padrines, amb els avis allà dintre, i anàvem com a EPI portaven les bosses negres de basura. La directora de la residència va tindre una crisi d'ansietat brutal perquè no sabia si érem los de Salut Pública que veníem a tancar la residència i, bueno, recordo que es va posar a plorar, no? I, bueno, li vam dir, no, venim de l'hospital, venim a veure què hi ha, com podem ajudar, volem començar a fer, no?, les PCRs amb vosaltres, treballadors i amb els residents per començar a organitzar que a tota aquesta població, no?, estigui ben atesa en el lloc que toca. Això ho vam tindre, va ser un mantra
sempre, per tots els pacients. Tothom ha d'estar ben atès al lloc que toca, també amb la pandèmia. I la nostra obsessió no només va ser tindre llits de crítics, sí que tinguéssim un respirador. O sigui, aquí la Raquel Cánovas, no? amb aquesta energia que té, o sigui, ella va buscar respiradors sota les pedres i, bueno, és que vam ser un equip tots, no? Però tothom havia d'estar en el lloc, no?, que la seva condició clínica necessités. En aquell moment també vam pensar que la medicina s'havia d'apropar en el lloc on està el malalt o el pacient, i nosaltres el que vam fer va ser tot un cribatge en les residències amb un temps molt curt, perquè hi havia molts pacients, 1.000 i pico pacients, que vam testar en 10 dies i vam curtitzar, no?, sense moure'ls d'allà, perquè no tenien malaltia, només estaven infectats. Llavors, no havíem de fer res de que sortissin de la seva casa, no?, que és la residència. O sigui, vam fer alguna cosa molt diferent a lo que vam fer en altres comunitats, i la mortalitat, evidentment, no va ser la d'altres comunitats. Llavors, tornant a lo que he dit abans, les teves decisions tenen un impacte en les persones, i aquesta va ser una bona decisió juntament amb el comitè científic, no? Abans del Covid, tot i que en el nostre cas va durar més que altres hospitals, i s'apropa, perquè la vida era així, la jubilació del doctor Antonio Román. Tard o d'hora havia d'arribar. Tu t'imaginaves que podria ser la nova doctora Román? Bueno, com a tota... Tu pots imaginar o no, vull dir, si el doctor Salazar volia continuïtat, doncs en aquell moment hi havia 2 subdirectors, no? Està el José Manuel i estava jo. Tu volies ser-ho? Vaig dir que sí. No, que jo dic abans. Jo torno a l'àrea de confort. Estava molt còmoda a la subdirecció, ja portava gairebé 5 anys, 4 escaig, no? Però no t'he de dir que quan m'ho van plantejar va haver-hi un punt de tot, un punt d'agraïment per el repte, no? Un punt de repte, un punt de respecte, no? Però crec que no hagués pogut ser directora quan vaig aterrar aquí. Aquest bagatge d'aquests 4 anys i alguna cosa, doncs jo crec que sí que m'han fet, no?, que estigués més preparada per assumir la responsabilitat, no?, de liderar aquest hospital, que no és menor i que és un orgull i un repte a parts iguals, no? Jo crec que sí, bueno, puc dir sense amagar-me que potser sí, era el meu moment i ho he acceptat amb molt d'orgull i de responsabilitat, però no és un tema de treballar jo sola, és un tema d'equip. M'agrada molt l'equip en el que estic treballant, moltíssim. Estic molt bé amb el meu equip directe, no? Crec que som un equip d'alt rendiment. M'ho passo molt bé amb la meva feina i m'agrada molt escoltar i ser facilitadora dels projectes d'aquest hospital, no? Del col·lectiu metge, però no només del col·lectiu metge. Els metges, les infermeres, un celador, els tècnics, els teus projectes, també m'agrada escoltar-los i alinear-los amb l'estratègia. Vull dir, jo he de ser una facilitadora perquè les coses passin. Com és la teva relació amb el doctor Román? Com és la relació en els anys que era subdirectora? Quan la transició? Si et pregunten en algun moment si has tingut algun mentor en la teva carrera professional, doncs jo he de dir que el meu mentor ha sigut l'Antonio. És una persona, és molt coneguda en aquest hospital, que he de dir, no? Però per mi ha sigut un regal treballar amb ell. És veritat que, com que els dos som d'Osca,
Jo crec que des del primer moment vam tindre una connexió especial en la nostra manera de ser, de pensar. Tenim algunes paraules molt autòctones del Sobrarbe que jo he estiuejat moltes vegades perquè part de la família és d'allà. Llavors, bueno, hi havia paraules o maneres de dir o de fer que eren molt d'allà, no? de la muntanya, i bueno, és que vam connectar molt bé. Llavors, el dia a dia era molt fàcil amb ell. És una persona molt transparent, que ha compartit l'estratègia amb nosaltres des del primer moment, amb una capacitat per prendre decisions que ja ha quedat demostrat, no? Tot el que ha fet en la seva època del trasplant, però després com a director assistencial. I, bueno, és veritat que a l'últim any, doncs, bueno, jo ja veia, no?, que tot el que m'anava posant a sobre, bueno, potser ja veia una mica cap a on anava, però, bueno, ha sigut molt generós. O sigui, és que ha sigut un mentor, ha sigut generós, ha sigut també exigent, quan jo he tingut algun moment d'incertesa o de por, bueno, ell m'ha fet tirar amb mà de ferro, Quan t'ha fet tirar per on ell volia, no? Hi ha una cosa que sempre dic, no? A l'Antonio, moltes vegades, si ja ho coneixes una mica, ja veus quan és sí, però no. Llavors això ho fa molt bé, és sí, però no. Però el no, aquest no, ell buscava que tu et donessis compte de per què no. O sigui, no era un no perquè sí, no? No era un no autoritari mai. Era un no de sí, però ja te n'adonaràs que ha de ser un no. Llavors va despertar també aquesta manera de fer amb mi, no? Bueno, el traspàs, evidentment, no només ha sigut un traspàs d'anar apuntant amb un ordinador, que és veritat que els últims dies ja vaig fer un repassito amb ell, sinó, bueno, ha sigut ell m'ha posat a sobre tots els racons d'aquest hospital, m'ha explicat tot l'històric, que és molt important perquè entenguis la cultura d'hospital, i encara tinc contacte amb ell, sí. I com és la teva relació ara amb els teus subdirectors? Boníssim. Com ho fas? No, però vull dir, com ho fas tu? Fas igual que ho feia el doctor Roman? Quina és la teva estratègia? La meva estratègia, sobretot, és la confiança. Hi ha valors i línies que són vermelles. I si no practiquem això, no som un equip. Hi ha confiança, hi ha transparència, hi ha autonomia, ho comentem tots junts. Dona igual que el problema sigui la pediatria, que el problema o que la solució tingui que vindre del món quirúrgic. Estem els tres. Tenen moltíssima autonomia de decisió, perquè tu has de deixar que la gent del teu equip, o sigui, el millor que et pot passar és que el teu equip sigui millor que tu. Això és el millor que et pot passar. I és, de fet, el que tu has de buscar. Que els teus coordinadors, els teus... O sigui, és que jo tinc gent infinitament millor que jo al meu costat, brillant, i que, bueno, és que és una sort estar al seu costat, perquè continuem aprenent. I després hi ha una cosa que sempre les dic a tots quan els he entrevistat en els canvis que hi ha hagut al comitè assistencial. Si no estàs disposat a passar-lo bé, no és el teu equip. O sigui, nosaltres ens ho passem molt bé i ens agrada riure. O sigui, és una feina que té una dosis de responsabilitat, té una dosis d'estrès que has d'aprendre a gestionar perquè no impacti amb la teva persona ni amb la teva vida, però ens agrada molt el que fem. Llavors, si vens aquí perquè penses que el càrrec... No, és que mai parlem de càrrecs. Mai parlem de càrrecs. Llavors, jo estic molt còmoda en el meu equip i... I la relació amb els caps servei, els caps d'infermeria, creus que es respecten? Sí, of course. I jo amb ells. Aquesta també és una línia vermella. Jo tinc alguna línia vermella i aquesta... Vull dir en el sentit de... Porta relativament poc a Vall d'Hebron, porta poc en el càrrec, bueno, és jove...
Gràcies per lo de jove. Ens hem anat coneixent de mica en mica. O sigui, és normal que al principi tothom tingui el punt de desconfiança més o menys gran, no? De ve una persona de fora, no és de la institució, ve de províncies... Bueno, sí, no, és que és així. O sigui, no m'amago perquè sé que això, pues, en els mentiders potser ha estat o no, però segur. Llavors, no passa res, o sigui, és que és un tema de confiança, tu t'has d'obrir moltíssim, has d'escoltar moltíssim, has d'entendre què volem fer i després has de compartir i pactar. O sigui, si hi ha alguna cosa en aquesta direcció és que hi ha molta estratègia, està tot molt ben planificat i hi ha un pla de cap a on va aquest hospital. Llavors, tu has d'explicar-lo i s'ha de compartir. Però també, insisteixo, has d'escoltar perquè no ha de ser un pla rígid. Llavors, jo crec que la porta oberta perquè parlin amb mi potser ara està una miquetona menys oberta perquè, bueno, és que... No pots obrir-la a tothom. No pots obrir-la infinitament a tothom. Sí que està oberta, però bueno, jo sé que ara no tinc l'accessibilitat perquè tinc altres coses a fer que no és només estar sempre amb ells o amb elles, però bueno, jo és una de les coses que vaig practicar moltíssim des del principi, o sigui, és que jo vull estar en els caps de servei, amb les caps de servei, i vull conèixer les segones generacions, vull dir, m'he implicat molt en conèixer a tots els comandaments, caps de secció, a infermeria, o sigui, a l'hospital les 24 hores hi ha de tot, però hi ha molta infermeria, llavors la relació ha de ser perfecta. Sí, jo crec que practicar molt la comunicació, l'entesa, l'escolta activa, l'empatitzar, per què vols això ara i no el volies fa un any, acompanyar-nos mútuament. No he tingut una molt mala relació, jo crec que amb ninguna persona. Potser tenen una altra imatge de mi, això ja... Ara que parles d'imatge, i respecte al doctor Salazar, qui creus que és el poli bueno i el poli malo? Perquè jo crec que tu ets una mica la poli mala, o que has de fer aquest paper. No creguis, no. En aquests termes no hem parlat mai. O sigui, jo tinc... Sense planificar-ho, surt així perquè tu estàs més en el dia a dia, és el que més directament dius no o sí... Però crec que la gestió del no ja la practicava abans. Llavors, la meva relació amb el gerent, ell té unes tasques i unes competències molt ben definides i jo tinc les meves, que és l'assistència. El que sí que hi ha és molta comunicació amb ell perquè les coses que jo crec que hem de fer doncs les comento amb ell, però no perquè necessiti, o no perquè si ell no em diu que sí no es puguin fer, sinó perquè evidentment som un equip i ell és el gerent i ha de conèixer cap a on va la direcció assistencial, com la teva o com la d'infraestructures, no? Aquí som un equip i tothom parlem de cap a on va tot. Però no tinc cap intromissió seva de no facis això, ho podem parlar, però tinc carta blanca per prendre decisions, si no, tampoc té massa sentit, no? Explica'ns Teixonera. Què és Teixonera? Què és el que hem de fer cap endavant? Tu que ets una de les cares, la cara visible del nou model. Què és això del nou model? Què està fent Vall d'Hebron? Cap a on va? Resumidament, i que s'entengui per la gent de fora. Doncs aquest hospital té la responsabilitat també en això de transformar el model assistencial, de no fer les coses com sempre. Ja ho hem transformat a nivell d'hospitalització, en el model d'àrees de coneixement i intensitat de cura infermera. Els resultats són molt bons, ha baixat la mortalitat, ha baixat l'estada mitjana, han baixat els reingressos, ha baixat la infecció. S'explica per altres coses que hem fet? Sí, però també s'explica pel model. Llavors, han millorat l'experiència de pacient, estem començant a fer decisions compartides, tenim tot un anàlisi de prems i de proms, és a dir, estem fent les coses d'una altra manera que està millorant l'impacte en salut, estem aportant valor, no? El sistema sanitari, tard d'hora,
dirà que no et paga, perquè tu te comportes com te paguen. A nosaltres ens financien per fer activitat, però arribarà un moment que et financiaran també perquè aporti valor i millori la salut dels pacients. Amb això no vull dir que ara el que fem no millora la salut dels pacients, però estrictament ens paguen per altes hospitalàries, per intervencions quirúrgiques, sí? De mica en mica ens han anat posant palanques de millora, com és palanques en seguretat, en qualitat, etc. Però aquest hospital té la responsabilitat d'anar transformant el model assistencial. Ho hem fet en les àrees d'hospitalització i ara ho hem de fer en el model ambulatori. Per què? Doncs perquè no tindrem allà un edifici de 10 plantes obert de 8 a 3 amb unes llistes d'espera i una accessibilitat molt millorable per la gent que necessita la consulta dels nostres especialistes, de les nostres infermeres de pràctica avançada, les nostres proves diagnòstiques dels nostres radiòlegs boníssims. No. O sigui, és que tu has de vindre a un hospital de tercer nivell quan toca, no per tot. I aquest és el gran canvi. Però, a més, quan vens, ha de ser una accessibilitat en temps i forma, i el pacient no ha de vindre 25 vegades, avui te faig una prova, demà te punxo una analítica, passat demà et veurà no sé qui, després te veurà un altre de l'equip. No, el pacient ha de vindre majoritàriament 1-2 vegades amb nosaltres i sortir d'aquí amb una orientació diagnòstica i un tractament. I després hem de relacionar-nos amb ell d'altres maneres, presencial i no presencialment. Hem de fer seguiments d'altres maneres. La nostra plataforma del meu Vall d'Hebron ens ha de servir per relacionar-nos d'una altra manera. Llavors, aquest model necessita, en aquests objectius, d'eines tecnològiques que ja estem en aquest moment provant, on ho farem més intensament? Amb la pediatria. Perquè la pediatria té moltes bondats. Primer, Vall d'Hebron és pediatria. Tenim moltíssima sort de ser un hospital general que també té pediatria. Les consultes de pediatria no es mouran d'aquí i són noves. Llavors, canviar aquesta manera de fer amb eines tecnològiques, amb equips multidisciplinars que estan al voltant del pacient i la família i que prenen juntament les decisions amb el pacient i la família en un únic dia i no en 25 vegades, és una oportunitat d'or per fer-lo ara ja en la pediatria. Perquè si això roda bé, ho fem amb els assistencials, modifiquem, li preguntem al pacient quina ha sigut la seva experiència, li preguntem als professionals també si això ho estem fent bé, no, com ho faries tu, és una oportunitat d'or. Llavors, a Teixonera, d'aquí a 4 anys, més o menys, hem d'anar amb aquest model molt rodat, de tecnologia i de manera de fer, i donar servei de 8 a 8 de la tarda, tampoc és, no? O sigui que amb pediatria tenim l'oportunitat d'or en transformar amb ells el model assistencial perquè ells ja estan en unes consultes noves. Aquest és el futur que ens espera i el futur passa per les teves mans, doctora Badies. Hem repassat avui molta part del teu passat perquè la gent et conegués, sapigués com ets i per què actues com actues i per què estem fent les coses que estem fent a Vall d'Hebron. Jo crec que això ho explica. Moltes gràcies pel teu temps i ens veiem. Gràcies. Gràcies a tots i a totes.